Teo Herrera, bon dia, bona nit. Bona tarda, bon vespre. Ets president de la Flama i la Flama és una associació que, si ho entenc bé, el que vol és crear escoles eh, en entorns difícils per la llengua catalana, amb el compromís d'alumnes i pares perquè l'educació sigui en català. És això correcte? Sí, sobretot és impulsar la creació d'una xarxa d'escoles catalanes per tot el país. I sobretot, a veure, el nostre objectiu és crear una primera escola mare, perquè ens entenguem, Mhm. i sobretot havíem pensat, estem oberts a altres parts del país, havíem pensat Barcelona i comarques del voltant, perquè també veiem que hi ha una gran emergència per allà, també s'hi concentra, encara que la gent pensi que no, però s'hi concentra també bona part de catalans i també molts de la Junta som d'aquesta zona, però si, per exemple, surt famílies i professors molt interessats, no ho sé, per Tarragona o per l'Empordà, doncs endavant i estarem implicats màxim també. Per tant, estem parlant d'una escola o una xarxa d'escoles que no necessàriament han de ser, són projectes educatius que poden ser propis o poden ser també, per exemple, crear una marca i una espècie d'auditoria per dir, doncs mira, hi ha un projecte en allà que ja funciona, una escola que es podria adaptar en el nostre criteri i el que fem és eh, posar la marca de la Flama, en aquest cas, i diguem-ne, fer créixer el més aviat, el més possible, no? Que suposo que és la idea, d'aquesta manera. Qualsevol tipus de creixement us interessa, no? Això és una idea interessant perquè això ho hem parlat molt també. Encara no hem decidit una posició realment, o sigui, consolidada respecte a això. La nostra idea és anar creant diferents escoles. O sigui, amb la nostra associació i amb el nostre nom i amb un, no sé com dir-ho, amb un corpus catalanista molt clar Mhm. i que serveixi per a totes. Ara bé, aquesta idea també de si trobem altres escoles que també podrien respondre bastant a aquest model, sí, també és una idea que hem contemplat, però encara no tenim una postura realment definida respecte a això. Potser sí, que podria ser molt interessant, però encara no m'atreveixo a dir si realment tirem també per aquesta línia. El vostre model, d'on te l'heu tret? En què us heu inspirat i entenc que a l'hora de proposar-se aquesta empresa, doncs heu agafat experiència d'algú, no? D'on n'heu tirat? Et refereixes a model pedagògic? El model pedagògic, el model T'estic fent una pregunta que em sembla que una mica ja la sé, no? Em sona idees de que hagueu tret contactes o idees de la Bressola, pot ser? Sí, la Barcelona per nosaltres és referent. No som, o sigui, ens hem inspirat molt amb ells, no som. Potser hi ha gent que confon, que es pensa que som com la Bressola del Sud o una submarca. No, de moment res, no hi ha. O sigui, ens ho prenem com a referent, vam anar allà a Perpinyà, vam parlar amb ells, ens van acollir molt bé, ens van donar molt bons consells, també vam intercanviar la situació que hi ha al nord, la situació que hi ha al sud i tal. Però el nostre model pedagògic encara l'hem de consolidar i encara l'hem de tancar, o sigui que encara estem en converses, ens estem reunint en comissions pedagògiques i tot. Sobretot, la pedra angular és el catalanisme, això ho tenim claríssim. Que també és una cosa que trobem que ha estat completament descurada en les escoles públiques i també en gran part de les concertades. I després també tenim clar que, per exemple, el treball per projectes és necessari, però també hi ha d'haver treball doncs, de continguts, perquè ens entenguem. És a dir, fer un mix, parlant de manera molt general. Perquè si tu no adquireixes uns continguts, després treballar per projectes i el tema vivencial també es fa difícil. Com una Sembla. espècie de 50-50, però sobretot la catalanitat. Nosaltres vam crear aquest projecte perquè veiem que els joves catalans que estan a les aules de les escoles públiques i concertades doncs, no poden ser catalans, no poden expressar-se en català i no es poden fer classes en català, en la gran majoria dels casos. Aleshores, per No. això nosaltres ens vam ajuntar i vam fer aquesta iniciativa. Um, Vosaltres voleu començar ja aquest setembre o creieu que serà possible o si no l'any que ve? Teniu ja l'escola física?
pensada quina serà? L'escola física encara no la tenim. Estem mirant locals, estem reunint-nos amb gent, també estem rebent assessorament. El que passa és que la nostra intenció és començar el més aviat possible. És a dir, començar ja. No és un projecte per fer-ho d'aquí 5 anys vista, no. És urgent fer-ho ja i és urgent el més aviat possible. El que passa és que també ens marquem com una espècie de límit de temps o una cosa que hauria de funcionar ja al setembre, almenys al setembre del 2024. Ens agradaria pel 2023, sí, efectivament, i treballem per fer-ho. Però com a màxim, o sigui, ja hauria d'estar circulant això pel setembre de 2024. Molt bé. I teniu ja un director amb experiència prèvia? Teniu ja professors interessats? Teniu ja un pressupost tancat, més o menys, del que costaria tot això i com cobrir-lo amb les aportacions dels pares? Explica'm quina és aquesta situació. Estem tancant-ho encara. Encara no ho tenim de manera definitiva. Tenim un grup de persones bastant gran, bastant interessat, amb famílies, amb professors tant de secundària com d'infantil, com de primària, però encara ens falta tancar, per exemple, les aportacions que haurien de fer les famílies, com faríem el finançament definitiu i en quina escola també ens establiríem, perquè també estem buscant per Barcelona i locals i encara estem tancant això, per dir-ho d'alguna manera. També no sabem si fer-ho realment Barcelona, Hospitalet, hem de mirar també alguns barris determinats, hem d'acabar de fer aquest estudi i estem en aquesta fase. Molt bé, jo sospito que un cop això estigui en marxa, probablement us trobareu una onada de gent que voldrà treballar en aquí, d'acord? Perquè jo crec que Esperem que sí, el esperem que sí. professorat està molt, molt cremat i a vegades hi ha... Si li poses un ambient bonic en una escola, doncs, si has d'anar a treballar cada dia, doncs a vegades pesa més això que el so o que una altra cosa. I també us podeu trobar amb una allau de peticions, un cop estigui en marxa, dic, per voler inscriure, que no doneu a l'abast. I si això es donés, teniu capacitat de ràpidament obrir-ne d'altres? O la gent que s'ha posat en aquí per fer aquest projecte està molt concentrada amb els seus fills i amb la seva escola que volen, o hi ha una junta que està més a nivell per sobre dels seus propis fills i dels seus propis, la seva pròpia escola i està pensant ja doncs, en replicar aquest model si té èxit. A veure, la nostra intenció, en principi, ho havíem pensat de fer de manera cooperativa. És a dir, serien escoles privades i fer-ho de manera cooperativa, cada escola com una cooperativa. I aleshores crear una espècie de corpus catalanista i un model pedagògic molt clar que cada escola que es formés amb aquesta marca, entre cometes, de la Flama, respectés aquest corpus unitari, però, evidentment, hem fent-ho cadascú a cada zona del país a la seva manera. Què anava a dir, perdó, que m'he quedat. Sí, el que passa és que encara no és 100% segur que ho fem així, era la nostra intenció. El que passa és que encara estem acabant de decidir amb el tema de la Junta, perquè si ets cooperativa ha d'estar tothom implicat, o sigui, treballant, i aleshores doncs, estem mirant la manera també de nosaltres poder-nos involucrar al màxim i a la vegada poder-ho compaginar i tirar-ho endavant. Molt bé. Jo, per exemple, en el cas de l'escola dels meus fills, que és concertada, religiosa, tampoc molt, però hi ha una aportació, hi ha una quota per l'escola i llavors hi ha una aportació a una fundació, val? Que suposo que és de l'església del bisbat, o vés a saber, no? Hi ha algun tipus de... Heu pensat en algun tipus de fundació o de sistema similar en el qual la gent que està a les escoles pugui contribuir en obrir-ne de més un cop això hagi, saps, com una punta de llança per obrir-ne més. Estic pensant perquè si això tingués èxit, per exemple, i posats a somiar, aquest model es podria reproduir a Mallorca, a València,
Alacant. Sí, o sigui, és la nostra intenció, totalment fer-ho per tot el país en gran, el que ha de ser. I el que passa és que encara ho estem acabant de tancar, perquè és tan... O sigui, estem en aquesta fase de crear la primera, que és com el més difícil per entendre'ns, i encara ho hem de tancar tot i volem fer-ho bé, i perquè ara no m'atreveixo aquí a dir una cosa que encara no hem parlat, o sigui, no hem acabat de concretar, però sabem també que un cop comenci a sortir, doncs la cosa pot disparar-se bastant perquè creiem que hi ha molta demanda d'això. Creiem Sí, que un cop la cosa ja esclati una mica, doncs crec que tens milers i potser milions de persones que bé, doncs que veuen que els seus fills necessiten un entorn català i que no poden. sí, Doncs això, que ho hem d'acabar de concretar. val, molt bé. Això. Jo crec que no tinc res en contra de l'escola pública, però crec que alguns llocs està sobrepassada i jo crec que cal reconèixer-ho, això. I l'altra cosa que em volia preguntar és, la majoria d'escoles actualment concertades són religioses, no? Això és un llegat que hi ha en el país. Jo m'he format en una escola d'aquestes, no tinc res dolent a dir-hi, d'acord? Però, no obstant, és un fet que la religió o l'Església és una força viva, diguem-ne, amb menys importància que la que havia tingut en el seu moment, no? Sí. Um, les escoles, el projecte que esteu posant vosaltres, no seria una mica el substituïdor natural en les escoles concertades? Vull dir, perquè o sigui, ho dic perquè les escoles concertades religioses, com la que... Aquest compromís amb la llengua, doncs, va per barris. M'entens el que vull dir? No és el que era potser doncs, fa 30 anys. Aquí precisament has donat el clau. És a dir, quan has comentat això de les escoles del CPEC de fa 30-40 anys, aquestes escoles per nosaltres són els nostres referents. És a dir, aquí hi ha hagut una tradició molt forta d'escoles concertades que educaven al catalanisme. Gran part de la meva família doncs, també s'ha educat en aquestes escoles. Parlo, per exemple, de Barcelona, tenies Betània Patmos, tenies Talita, tenies l'Escola Tau, eren molt catalanistes, eren molt referents. Què passa també amb el llarg dels anys i amb aquests 40 anys? Doncs que aquest catalanisme també, sobretot per decidir del govern, i que veus que no hi ha canvis, que no es formen professors catalanistes, que no es fa una inspecció bona, que tampoc es forma la gent amb la immersió, perquè tu has de formar la gent amb la immersió. Aquí ha de venir... Abans es feia gent que venia del Quebec i t'ensenyava com es feia la immersió, amb gent que no té el català com a primera llengua i tu agafes els nanos i els has d'educar. Jo, per exemple, soc professor de secundària i he fet el màster d'educació secundària. A nosaltres no ens han ensenyat a com fer la immersió d'aquesta manera. Quan tu tens, per exemple, una majoria de nanos que no tenen el català com a primera llengua i en canvi tens 2 o 3 que tenen el català, com fer que tots parlin? Això s'ha d'ensenyar, això s'ha d'educar. I la Generalitat durant tots aquests 40 anys no ho ha fet, no ha procurat que el cos de professors tingui una mentalitat catalanista. Jo soc professor i he compartit també amb molts claustres de professors i veies alguns que sí, que es prenen el catalanisme molt seriosament, però molts altres, o sigui, és com molt bé, és com un extra. I aleshores passa això, passa aquesta desídia i aquesta catalanitat d'aquestes escoles referents en diferents zones del país, en altres zones menys, en altres zones més, doncs es va afeblint i al final ho compares amb com estava la situació fa 40 anys, també hi havia una empenta que sorties d'una transició i tot això, que el catalanisme tenia cert prestigi i tal, doncs ara s'ha anat afeblint moltíssim. I bàsicament intentem també doncs, recuperar aquesta normalitat, que és el que hauria de ser. El que hauria de ser, que és a Catalunya s'ha d'educar en català sense cap tipus de, no sé com dir-ho, ni de pressió, ni de traumes, ni de res, saps? És el normal. Exacte, i els nanos han de parlar català, s'han de saber totes les coses catalanes i ho han de normalitzar. I altres llengües, sí, evidentment, però o sigui, la llengua mare i la que han de dominar 100% i la que han de parlar els nanos quan estan a l'escola i també entre ells i amb les famílies és el català. I ja està. O sigui, Doncs
en Aquesta és la aquest, nostra base. en aquest aspecte em sembla que els de la Bressola són uns mestres en això, per tant, tot el que pugueu Sí, aprendre són de lo millor que tenim. Doncs escolta'm, el projecte aquest en principi pinta molt bé, val? Llavors cal que les coses passin perquè siguin, gràcies, tant de bo. perquè, Tant de bo, tant perquè de bo. sigui. Estem allà treballant, sí. Llavors, si les coses passen i comenceu aquest setembre del 2023, el qual seria una notícia fantàstica, al cap d'un any parlem i donem a conèixer el màxim possible això doncs, perquè hi hagi el creixement el més exponencial possible. D'acord? Perquè em sembla que tothom està d'acord que a nivell d'escola pública, doncs, ja dic, en principi no tinc res en contra. Un poble petit on només hi ha una escola, doncs és normal que sigui pública, però la legitimitat, fins i tot l'administració se l'ha de guanyar amb fets, no? I amb bona gestió. I em sembla que està clar que en alguns llocs això no està passant. Sí, Doncs, nosaltres, perdona que acabi amb això, sí, nosaltres sí. només volem oferir, o sigui, el que hauria d'oferir la Generalitat, que és poder educar els teus fills en català. I nosaltres obrim això a qualsevol família. Hi ha molta gent que dirà, no, és un tema ètnic, és un tema tal. No. És un tema de que tu, com a família, tu agafis els teus nanos i pensis, hosti, els meus nanos, si van a una escola, a la gran majoria de concertades i a la gran majoria de públiques, no podrà ser català. Per tant, nosaltres volem cobrir aquesta demanda. I ja està. I a qualsevol família estem oberts. És només Molt això. mentre hi hagi aquest compromís, és igual d'on te vingui, de. Exacte. Si alguna gent es vol, tant professors, possibles alumnes, com us han de contactar si estan interessats? Tenim un Twitter que es diu Associació La Flama, és a dir, és @La Flama Escola, i tenim una web que és associació-laflama.cat. Aquesta és la web. I per tema e-mail és info@associació-laflama.cat. Que ho Molt bé. tenim també, sobretot, en el tuit fixat que tenim al Twitter per contactar-nos. Molt bé. És allà. Doncs, si qualsevol persona li interessa el projecte, doncs ja sap on. I tant, benvingut qualsevol persona, encara que no sigui mestre o pares o mares, que evidentíssimament benvinguts, però qualsevol persona que vulgui col·laborar o interessar-se serà benvingut i tant. Molt bé. Quan tingueu el pressupost i sapigueu l'escola inicial i sobretot els números que el Sí, teniu fets. sí, estem en aquesta fase ara i ho estem discutint, ho estem mirant bé i estudiant. Quan estiguin fets, doncs suposo que compartireu aquesta informació pel Twitter i fins la propera. Tant de bo I tant, parlem dintre d'un any. i D'acord? I si tant. no, Moltes gràcies, Aleix, pel teu interès també. home, si això funciona, si això funciona i parlar és molt fàcil, però si es fan Sí. les coses, si això funciona, és probablement la cosa més interessant que està passant en el país en aquests moments. Tant D'acord? de bo, nosaltres ho veiem molt necessari i per això doncs, estem aquí treballant en aquest aspecte. Per tant, doncs, jo no us coneixo en detall, per tant, no us puc recomanar a vosaltres perquè no us coneixo internament com sou i tal, però la idea en si la trobo més que necessària i més que interessant. Seria molt fàcil agafar l'actual xarxa d'escoles concertades i reaprofitar-la, diguem-ne, passar una espècie d'auditoria en aquest aspecte, però no veig que això s'estigui fent. I és necessari. I per tant, doncs, endavant. D'acord? Moltes gràcies, Aleix. Vinga, moltes gràcies, Teo. A veure. Adéu. Endavant. Adéu. Que vagi molt bé. Adéu.